començar amb l'informatiu. Però abans unes paraules. El dissabte arriba la primavera! La primavera trompetera ja llegó. Enmig de tot el rebombori polític actual, un grup de joves s'ha atrevit a formar un nou partit. Sí, per posar-se en situació, els seus membres ja han visitat el Parlament, el Consolat de Mà i els jutjats. L'única cosa que els falta és acabar de definir el nom de la formació. Mireu quina merda de sigles queden. Té la mateixa sonoritat que escopir en terra. Tens raó, Esther. Ha de ser qualque cosa que mos defineixi. No ho sé. Venim de fora. Venim de fora. Sí. Som ecologistes, ens agrada el medi ambient, podrien dir que som verds. Venim de fora. Som verds. I volem fer fora els polítics rates que no afluixen doblers per a res i moscusen a impostos. Venim de fora. Som verds i eliminarem ses rates. Bé, ja està. Sí, és que estava claríssim. A partir d'ara, no som Nester. Nombre Dayana. Jesús Luz, el jove model i actual parella d'Anna Madonna, ha declarat que sempre li han agradat les dones madures. Allò que vol que te digui, Nina, on hi ha una bona figa tendra? Fins aquí m'ha arribat, Les nostres madones locals estan seguint els passos de la cantant americana. Vegem-ne alguns exemples. Pim, pam, fuera. Maria Elida, t'ha tocat amb en Tomeu Penya. Següent. Bon dia. Perdoneu, perquè estic una miqueta nerviosa. És que m'he assabentat d'això de na Madonna, que van jovenets, i fotre m'agradaria ser com ella, com na Madonna, vull dir. Molt bé. Idò, agafeu aquests dos formularis. Sí, i què he de fer amb ells? Emplenar-los, No, pot pensar. Els ha d'enrotllar així com faig jo. Sí, així, sí. Molt bé. I ara se'ls col·loca aquí. Sí, aquí. I ja està. També na Madonna. Ara només ha d'anar a la sortida d'una escola de primària i a veure si té sort. Oh, tan senzill. Sí. Aquesta sí que és una agència eficaç. La Ikea Birkin. Següent. Just wanna very good dinner. Els britànics que no sofreixen la crisi cerquen una segona residència a les nostres illes. En efecte, en aquests homenet blancs amb ses galtes vermelles els encanta convertir-se en gamba tots els estius. Costi el que costi, no importa si el preu és una casa. Pareix que el secret que triïn les Balears com a destí resideix en les arts ocultes dels nostres venedors més autòctons. Però vos me voleu vendre aquesta casa sense sostre? No, és que és una casa climatitzada, perquè estigui com estigui el clima, dintre dins que teva. Però aquesta casa té electricitat? Sí, no passeu pena, té molt de cables, i si no, si hi ha cap problema, els veïnats estan com un llum. Oh, very good. I el mel aquest, quan dieu que costa? Money. Money, tu que me'n dones? Oh, no, mister. Vos dieu el que costa i jo vos donaré el que vos dieu. No, saps que si un cap ja en tornarem a parlar, que s'ha cregut aquell, ara aquesta taranjela me vol venir a colar. Uns obrers tomben un talaiot per error. Els implicats asseguren que el confongueren amb una escultura del conegut Lorenzo Queen. Ara les autoritats no saben si reconstruir-lo o reconvertir-lo en un palau, un hospital o un velòdrom. Però quin imbècil havia fotut unes pedrotes aquí enmig apilades. Hem perdut un dia de feina per javalers. I aquí, aguantant des de la prehistòria, hi trobam un talaiot. I trobam un talaiot, bé, hauria d'haver un talaiot al lot. Heu vist un talaiot? Què és un talaiot? És una construcció rodona, a vegades quadrada, amb pedres. No, aquí només hi havia una escultura estranya feta de 4 pedres mal compostes, Bé, i de res. Al lot no hi ha talaiot, així que vos ensenyaré la seu. Sí, vinga, veniu per aquí, anem. I què és la seu? Això és tot de moment. Més informació a pròxims butlletins informatius. Però abans jo me faig una pregunta. Podem les gallines conquistar el món? Pites, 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 pites.